Bona tarda a tots i a totes. Benvinguts a aquesta jornada de mediació internacional entre la pau i la guerra, la conciliació i la mediació internacional. Deixeu-me abans que res que saludi l'honorable consellera, la senyora Lourdes Ciuró, i el director general de Drets i Entitats Jurídiques i Mediació, el senyor Joan Ramon Casals, i també a la directora del Centre de Mediació de Catalunya, senyora Elisabet Saltó, i donar també la benvinguda als dos ponents d'avui, que són el senyor Kristian Herbolzheimer i el senyor Jordi Palou-Loverdos. Només dic que pel Centre d'Estudis és un plaer poder acollir aquí aquesta jornada que parteix del Centre de Mediació de Catalunya i, evidentment, de la Direcció de Drets, Entitats Jurídiques i Mediació, i que com a Centre d'Estudis Jurídics el que fem és posar-nos a disposició sempre de qualsevol direcció general del Departament de Justícia per servir d'espai de reflexió conjunta i promoure així l'aprenentatge de tots i totes aquells actors jurídics que tinguin a veure això amb l'àmbit jurídic. I, evidentment, com no, sempre que podem posar sobre la taula un tema que és de moltíssima actualitat, com seria ara mateix aquesta mediació internacional en conflictes armats, per nosaltres és un goig i un plaer, i per tant agraeixo especialment a la direcció general, al senyor Joan Ramon Casals, l'organització d'aquesta jornada. I sense més passo la paraula a l'honorable consellera de Justícia, la senyora Lourdes Ciuró. Moltes gràcies. Moltes gràcies, directora del Centre de Formació, director general, bona tarda, directora del Centre de Mediació, i agrair als dos ponents que avui ens acompanyen per voler fer aquesta jornada d'expertesa. Gràcies, per tant, senyor Palou i senyor Herbolzheimer, per venir-nos a parlar de què és la mediació en conflicte internacional, com es pot aplicar la mediació en cas de guerra, en el dia a dia, a la resolució de conflictes, de les coses més mundanes que ens passen. I malauradament estem vivint aquesta guerra tan a la vora, i que ens permet introduir aquest concepte ara de la mà del Centre de Mediació i del Centre de Formació. Per tant, gràcies per lligar dues qüestions de tanta importància. És un espai que el que volem amb això és que ens ajudi a reflexionar. Ens ajudi a reflexionar i ajudi a aprendre, perquè creiem, i de fet esperem que la jornada ho demostri, que aquestes estratègies de mediació internacional, les estratègies que utilitzen la mediació internacional, ens poden ajudar a millorar i a introduir nous elements per la mediació en el dia a dia, en relacions familiars o en relacions, per exemple, de veïnatge o empresarials. L'oxigen necessari per la resolució de qualsevol conflicte és el diàleg. Jo m'atreviria a dir que com més difícil és el conflicte, més necessària és la mediació, perquè més es necessita posar-se en el lloc de l'altre, entendre el punt de vista i per què l'ha portat a visceralitzar tant una realitat que viu en primera persona. Estic pensant, per exemple, en el nostre procés, en el procés de Catalunya. Quan una societat arriba a plantejar la separació, i diu una societat, diu una persona, diu un fill, diu un espòs, doncs és perquè aquella situació és límit. El que cal, doncs, és com es pot reconduir, si és que es pot reconduir, i si no, quina és la millor manera perquè la separació no sigui traumàtica en benefici de les parts, d'ambdues, i que, a més, permeti aquesta mediació que implementi millor les recomanacions, atès que aquesta solució vindrà fruit de la voluntat també de les dues parts. Per tant, les parts en conflicte acabaran sent agents d'una solució imprescindible, perquè amb el conflicte permanent no s'hi pot viure. Per altra banda, el conflicte és inherent a les relacions. Quan més madura és una societat i millor sap donar resposta als conflictes que es generen inevitablement, doncs més madura és aquesta societat i més progressa i més estable. Per tant, des del Departament reivindiquem la mediació. De fet, ja fa dies, però no em canso de reivindicar-ho, el motiu de canviar el nom de la Direcció General, que dirigeix el senyor Casals, i passar-se a dir Direcció General de Dret, Entitats Jurídiques i Mediació, és precisament per posar el focus en la importància que té la resolució alternativa de conflictes. I, a més, també de passada ens permet fer de la necessitat virtut. Una justícia col·lapsada, una justícia que es percep llunyana, una justícia que es percep cara, sovint, i que necessàriament des de les administracions ens hem d'implicar per millorar, té l'oportunitat d'obrir-se pas en aquest mar de dificultats que és la justícia, la mediació. Per tant, volem fer que la mediació sigui una eina de resolució de conflictes a casa nostra. Volem treballar amb la Catalunya mediadora perquè sigui realment a l'abast de tothom i d'aquesta manera sigui percebuda com un agent constructor. A casa nostra, a més a més, tenim molta tradició de mediació. Hi ha moltes institucions que es dediquen a la mediació, molts col·legis professionals, moltes entitats que s'hi dediquen. Es treballa dia a dia. La nostra obligació i, de fet, el nostre capteniment com a Departament de Justícia és que tota aquesta mediació estigui al servei de la ciutadania i que la vegi com a propera i que la vegi com a útil i que sàpiga identificar quins són els professionals a les que ha de recórrer quan té un conflicte. Per tant, la feina del departament, i amb això ja estem immersos, és que la percepció de la ciutadania vers la mediació sigui que és una cosa que existeix, per tant, que conegui la seva existència i que la percebi com molt fàcil per poder-hi accedir. Aquí també el Centre de Mediació té un repte molt important per fer-ho d'aquesta manera més accessible a les persones. Avui, deia, la jornada es centra en la mediació internacional, una via que, de ben segur, ens explicaran, exigeix una alta dosi de diplomàcia, una alta dosi de discreció per generar climes de confiança, per asseure dues parts tan enfrontades a dialogar. Jo crec que pot ser una jornada que ens faci veure com d'important és una mediació multidisciplinar i com aquesta pot jugar al servei de la mediació del dia a dia. La resolució de conflictes bèl·lics és d'una complexitat, segur, molt extrema i al llarg dels anys s'ha demostrat que és una de les eines més efectives a l'hora de trobar una solució. Per això, tant Nacions Unides com la Unió Europea han posat la mediació en les seves agendes, impulsant diverses iniciatives que han permès empoderar la mediació com un dels actors principals en la resolució de conflictes. Hem de seguir aquesta agenda, hem de posar la mediació al centre de la resolució de conflictes a Catalunya. Ho estem veient amb la invasió, en aquest cas, si parlem de conflictes internacionals, de la invasió de Rússia a Ucraïna, i tots els crims que s'estan cometent. Uns crims que vulneren drets humans, uns crims que ens fan involucionar com a raça humana. I, en tot cas, la pau aquí no pot ser una opció, sinó que la pau ha de ser l'estat natural. I per això hem d'aprofundir en aquestes resolucions alternatives de conflictes, perquè no hi ha legitimació fronterera per una guerra, sinó que hi ha d'haver una legitimació absoluta a favor de la convivència i d'entendre els motius de l'altra part per poder-hi posar solució. A Catalunya ho tenim clar i encara que potser no ho recordem massa sovint o tan sovint com voldríem, fa força anys ens vam dotar d'un instrument per la pau, la Llei 21/2003 de Foment de la Pau, que de fet apostava ja per la mediació. En el preàmbul, la llei diu: la pau és un bé que només adquireix plenitud quan és universal. Cal impulsar una nova cultura de la pau basada en l'abolició de la guerra i en el compromís d'arribar a acords pacífics que solucionin els conflictes. Per tant, aquesta és la raó de la mediació internacional i aquesta és la raó de que des del Departament impulsem la mediació com a eina alternativa a la resolució d'uns conflictes que facin un país de progrés, un país estable i un país de convivència. Per tant, gràcies, que vagi molt bé la jornada i fins aviat. D'acord, doncs el meu nom és Kristian Herbolzheimer, soc el director de l'Institut Català Internacional per la Pau, l'ICIP. L'ICIP és un institut singular en el context internacional perquè som un institut públic impulsat, creat per la Llei de Foment de la Pau aprovada pel Parlament de Catalunya l'any 2007. No, perdó, la Llei de Foment de la Pau, que és la que esmentava la consellera, és del 2003. I fruit d'aquesta llei, el 2007, el Parlament aprova la llei de creació de l'ICIP. L'ICIP és un institut, per tant, creat pel Parlament, és públic, el finançament ve de la Generalitat, però alhora és independent. I ha de ser així perquè un institut que té una vocació, el nostre mandat parlamentari és promoure una cultura de pau a la societat catalana i a nivell internacional i situar Catalunya com un agent de construcció de pau en el món, aquesta tasca no es pot fer ni a nivell intern ni a nivell extern si no hi ha independència total a nivell polític de cap institució. Per tant, acaba sent un híbrid entre institut públic, però alhora amb una vocació molt clara de servir a la societat catalana i a la societat internacional. Ara es presentarà el Jordi i després em sembla que us presentem breument l'estructura de la sessió i arrencarem. Molt bé. Bé, doncs, el meu nom és Jordi Palou-Loverdos. Soc advocat i mediador en conflictes i estic acreditat justament al Centre de Mediació de Catalunya. És un honor precisament que aquestes jornades presenti una consellera, un director general, una directora del Centre de Mediació de Catalunya, una directora del Centre d'Estudis Jurídics. Es vol donar aquesta rellevància important al moment de la mediació. En aquest moment soc director de la Fundació Carta de la Pau dirigida a la ONU, que és una organització no governamental que fa més de 25 anys que treballa per la pau a nivell de Catalunya i a nivell de l'estat espanyol i a nivell internacional. I bé, a partir de la invitació i del que hem parlat, mirarem de ser el màxim complementaris possibles per poder donar aquesta visió que pugui servir alhora per reflexionar sobre els conflictes internacionals, però també com poder-ho d'alguna manera traslladar en la mesura del possible o veure què i com es pot traslladar a l'àmbit més local o més nacional i precisament per la naturalesa dels conflictes quins aspectes no es poden traslladar o són específics precisament de la mediació internacional. Molt bé, doncs sense més, l'estructura de la sessió és la següent. Cadascú de nosaltres farà una presentació d'uns 15 minuts. Després, probablement, ens interpel·larem mútuament uns 10 minutets si volem rebatre o complementar alguna cosa que ha dit l'altre. Ens automoderarem amb aquest exercici i després obrirem el torn de paraules del públic que ens acompanya aquí o el públic que ens acompanya de forma virtual. Tenim en Joan Cendra que ens passarà les preguntes, si és que n'hi ha, esperem que sí, de part del públic. Voldríem que la sessió sigui el més interactiva possible. Et demanem, Joan, per tant, si a la nostra presentació inicial ens allarguem més de 15 minuts, ens fas un senyal que tallem el rotllo, perquè precisament em sembla important que vosaltres tingueu la paraula també per justament preguntar arrel de les reflexions que us compartim. Per part meva, el que he pensat, donat que el conflicte que tots tenim en ment des de fa unes quantes setmanes és el d'Ucraïna, la invasió russa d'Ucraïna, i precisament crec que ens desborda o patim l'angoixa de no veure-li una solució clara amb aquest conflicte, doncs he pensat que podria utilitzar-lo com a eix, com a fil argumental per introduir alguns dels conceptes i alguns dels processos vinculats a la mediació en conflictes armats o en conflictes internacionals o en conflictes d'alta complexitat política, perquè si voleu també en algun moment donat podem aterrar-ho i això com s'interpreta en el cas català, que no és un conflicte armat, però que sí que és un conflicte d'alta intensitat política, on la mediació, com l'entenem en l'àmbit familiar, veïnal o fins i tot empresarial, doncs té elements en comú, però clarament té elements singulars i diferencials. I això implica entendre algunes coses molt elementals, com en el seu dia no fa massa hi havia una polèmica si es parlava que calia un mediador o calia un facilitador, un secretari, que és el que calia. No hi havia claredat sobre això i cadascú feia un terme diferent i crec que això generava més confusió que no res més. Per tant, entrant en matèria, com acabarà la guerra d'Ucraïna? Les opcions per acabar una guerra són les mateixes. Bàsicament, o perquè una part guanya i l'altra perd, per tant, la victòria militar d'una part i la derrota de l'altra, o perquè hi ha un empat. Ja està. Són les dues formes en què poden acabar els conflictes armats. Ara bé, en funció de com acaba, té implicacions diferents. En el cas de la victòria russa, semblava els primers dies que hi havia tal asimetria en poder militar que allò podia ser una victòria ràpida, Recordo encara la ministra Robles al Congrés dient que els seus serveis d'intel·ligència li feien un pronòstic que acabaria la guerra entre 7 i 10 dies, i això fa unes 8 setmanes d'aquelles declaracions. La victòria russa sobre un país tan gran i amb tanta població, més de 40 milions de persones, només es pot imposar, no només per la via armada, si arribés a aconseguir-ho, sinó després amb una repressió permanent i contínua, perquè la protesta social contra les forces d'ocupació seria contínua i permanent i només amb un alt grau de repressió i càstig sobre la població ocupada es podria mantenir i caldria veure durant quant de temps. Clar, l'altra victòria és la que d'entrada semblava més difícil, que Ucraïna, el país més petit, el país agredit, el país amb unes capacitats polítiques i militars més reduïdes, pogués arribar a guanyar-la. Però a mesura que van avançar les primeres setmanes, com a mínim es va passar la simetria militar d'una clara superioritat russa a un cert empat, si més no. A Ucraïna el discurs públic és que guanyarem. I és el discurs que fan el president i és el discurs que fa la població. Guanyarem aquesta guerra. Clar, això té un component que cal reflexionar-ho també. Una cosa és, a nivell de legitimitat, fer servir les armes per defensar-se, la legítima defensa, i una altra cosa, si arribes a l'empat, arriba un punt on vols fer atacs ofensius, si més no, per recuperar territori que has perdut i potser anar fins i tot més enllà. Per tant, aquest és un dilema important amb el qual es troba en aquests moments, de fet, el propi govern ucraïnès. Sigui com sigui, les victòries militars en un conflicte armat solen ser fràgils. Solen ser fràgils perquè la victòria implica la humiliació de l'altra part i l'altra part, per poc que recuperi les forces, mirarà a tornar-s'hi. I s'hi tornarà políticament, si cal o si pot, i si no, doncs fins i tot de forma militar. I això explica que molts conflictes armats entren en cicles de violència. Això ha passat al Congo, això ha passat a l'Afganistan, això va passar amb Txetxènia, que hi va haver la primera guerra de Txetxènia, després hi va haver la segona guerra de Txetxènia, i ara militarment es van destruir el país, però el país allà ha quedat aquell greu. I aquell greu ja pot perdurar durant no només anys, sinó segles. A vegades, l'altre dia vaig fer una xerrada la setmana passada al Born Centre Cultural sobre les runes de la Barcelona bombardejada al segle XVIII, fa 300 anys. Aquell tema polític no està resolt 300 anys després, però militarment sí que va estar resolt ara fa més de 300 anys. L'altre escenari és el de l'empat. L'empat té diverses bifurcacions. Tenim l'opció de la guerra infinita. Ucraïna està en guerra des de fa 8 anys. La guerra d'Ucraïna va començar el 2014, quan dues regions, Donetsk i Luhansk, van decidir iniciar un procés d'autodeterminació amb un clar suport i immiscució per part de Rússia, que va ser rebutjat per part d'Ucraïna i van començar unes hostilitats que van ser extremadament violentes durant els primers mesos. Des de llavors hi ha un conflicte armat a Ucraïna. El que ha passat ara és que l'exèrcit rus ha envaït el país d'una forma més explícita del que havia tingut, però la guerra ve d'abans. Rússia ha estat en conflicte armat amb repúbliques veïnes des de fa molt de temps. A Ossètia del Sud, el que pertanyia a Geòrgia, la va envair el 2008. O a Nagorno-Karabakh, que és l'enclavament entre Armènia i Azerbaidjan, hi ha conflicte des que es va desintegrar la Unió Soviètica l'any 1991. Per tant, hi ha l'opció d'una guerra. Síria va començar amb unes protestes ciutadanes, després amb una revolta armada i ara porta més de 8 anys de guerra. L'empat pot durar a una altra situació que no és de guerra, però tampoc és de pau. Hi ha diversos contextos a nivell internacional que s'han quedat estancats d'aquesta manera. Xipre. Xipre té una línia divisòria entre la part nord controlada o amb aliança amb Turquia i la part sud. Corea, Corea del Nord i Corea del Sud no és una frontera natural, és la frontera on les hostilitats armades van arribar i van dir aquesta és la línia de control i aquí farem la frontera perquè ni uns poden avançar més ni els altres tampoc. La Cachemira, entre Índia i Pakistan, dues potències nuclears, la mateixa. Es diu així línia de control, no és una frontera, és on els exèrcits van arribar i es va arribar a un punt mort i des de fa 70 anys doncs, estan allà apuntant-se militarment sense que hi hagi guerra. O el mateix Sàhara Occidental, que també la frontera, el mur que ha construït el Marroc, el Sàhara ocupat, doncs divideix el que és el territori Sàhara Occidental. Finalment, en l'àmbit de l'empat, ens porta l'opció de l'acord, la negociació política, i és en el que aprofundirem ara mateix. Per què? Perquè de tots aquests escenaris, el que d'entrada un podria pensar que és el que més ens interessa, vull dir, el que pot tenir un desenvolupament més constructiu per a les societats afectades pel conflicte és l'acord. L'acord necessita una negociació i si ens anem a una negociació, pràcticament totes les negociacions de conflictes armats en el món tenen alguna mena de mediació, que és el tema que ens ocuparà avui. Ara bé, la negociació entenem que és millor que la victòria militar o que l'empat. Per què? Perquè té el potencial d'aturar la guerra i salvar vides. I per què? En no generar unes condicions d'humiliació de la part derrotada, ha de ser un procés pel qual tothom hi guanya alguna cosa, malgrat que tots hagin de cedir alguna cosa. No és l'escenari desitjat de cap de les dues parts, perquè cap de les dues parts s'emporta allò que voldria, i té unes implicacions que poden arribar a ser complicades. En un cas d'una agressió tan flagrant com la de Rússia sobre Ucraïna, encara més. D'una banda, caldrà redefinir victòria, perquè si arriben a un acord de negociació, totes dues parts han de poder tornar a casa i a la seva població dir-li això ha valgut la pena. Hem guanyat. Hem guanyat i llavors s'hauran de redefinir. Perquè què vol dir victòria? Victòria per Ucraïna avui pot ser, bàsicament, fer fora les forces d'ocupació de tot el territori, inclòs el Donbass i inclòs la Crimea. Això és la victòria avui. Però potser la victòria, si hi ha unes negociacions i arriben a un acord, allò de fer fora els russos de Crimea ja no està tan clar. I caldrà redefinir què entenem per victòria. I per Putin el mateix. Els seus objectius d'entrada era un canvi de règim per fer fora els nazis. Bé, aquesta part ja l'ha perdut. Si accedeix a una negociació i arriba a un acord, haurà de poder vendre aquell acord a la població russa com que va valer la pena fer aquest esforç militar i aquesta pèrdua de vides humanes. Però alhora, en definitiva, si s'asseuen a negociar, de què parlaran? Parlaran del mateix que van parlar el 2014. L'estatus del Donbass, l'estatus de Crimea i la neutralitat d'Ucraïna en relació a l'OTAN i altres aliances militars. Són els tres temes centrals i els tres temes centrals no han canviat. Per tant, malgrat que és l'opció que salva vides i és l'opció que permet un desenvolupament posterior més clar, és una opció que és dramàtica perquè, en certa manera, és tornar on érem al punt de partida. Pitjor que això, pot ser moralment injust perquè s'han comès crims de guerra. I, per tant, recordeu que les últimes imatges que hi havia de negociació van ser a Istanbul, hi havia les dues parts, semblava que hi havia uns inicis d'un possible acord i llavors van sortir les notícies de les massacres d'aquestes massacres de Butxa i altres municipis. Clar, què havia de fer Ucraïna? Aixecar-se a la taula de negociació, demanar justícia, demanar que els responsables d'aquests crims siguin portats davant de les autoritats, que siguin investigats, etc. Bé, és que qui va fer això està a la taula de negociació. I t'has de seure amb aquell contrincant i arribar a un acord. I si arribes a un acord, i això ho podem aprofundir-hi després, la part més complicada, si vols, moralment i fins i tot èticament d'un acord de pau és que pot suposar, o allò que les parts que negocien sovint i amb el primer que es poden posar d'acord és amnistia pels crims comesos. Tots hem comès errors. Escolta, si ens hem de posar d'acord, oblidem-ho, passem pàgina, perquè si no, no ens posarem mai d'acord. Bé, per tant, té aquest component. I finalment té un component polític molt complicat. I si no saps vendre la victòria? O si no saps vendre l'acord com que és victòria? El Zelensky amb això ha anat preparant el terreny. Ell sap perfectament que si arriba a haver una negociació, la negociació implicarà alguna mena de cessió territorial. Potser no a Rússia, potser no els separatistes prorussos del Donbass, però un referèndum d'autodeterminació al Donbass, un referèndum d'autodeterminació a Crimea, no com el que havíem fet a l'inici manipulat per Rússia, sinó verificat internacionalment, potser no a l'endemà de la signatura de l'acord pel cap de 5 o 10 o 20 anys. En fi, algun tema territorial existirà. Hi haurà gent a Ucraïna que dirà que això és inacceptable. Molts lemes de grups guerrillers latinoamericans eren «Hasta la victòria siempre ni un paso atrás». Lema típic de guerrillers. Què vol dir «Hasta la victòria sempre»? Doncs que jo guanyo, l'altre perd, ni un paso atrás. Concessions zero. Si no estàs disposat a cedir absolutament res, no hi ha futur a la negociació. I la mediació, com a suport a la negociació, tampoc té cap mena de recorregut, perquè la primera condició que hi pugui haver una mediació és que les parts implicades vulguin negociar i disposades a cedir. Perquè si volen negociar per aconseguir a la taula el que no aconsegueixen al camp de batalla, la mediació no té cap mena de recorregut. Hi ha uns quants factors determinants amb les mediacions de conflictes. En aquest cas, en general, hi ha un càlcul de costos. Què guanyo i què perdo? Si continua la guerra o si vaig a la taula de negociació. Els costos són econòmics. Cada dia que els russos li destrossen 15 tancs és una pasta que perd, però cada dia que a Ucraïna li destrossen 15 estacions de tren, doncs també són uns recursos econòmics molt importants. Polítics, quin cost polític té continuar la guerra. Humanitaris, això sovint en conflictes armats els que tenen poder no els espanta tant, però sí que pot haver una pressió internacional que hi faci referència. Ara bé, com deia abans, mentre creguin que poden guanyar la guerra, no negociaran. En termes tècnics, mentre hi hagi un BATNA, sigles en anglès, Better Alternative to a Negotiated Agreement, mentre hi hagi un BATNA, no hi haurà negociacions. Un cop negocien, s'inicien una negociació, cal tenir molt clar, però i de què estem negociant? Quin és el conflicte? En el cas que estem analitzant, aquí hi ha diferents capes de conflicte. Hi ha un conflicte intraucraïnès. Ucraïna ha de ser un país centralitzat, ha de ser un país federal, ha de ser un país amb reconeixement, ha de ser un país plurilingüe, ha de ser un... En fi, hi ha un debat d'un país nou, encara jove, que la guerra ha interromput i ha deixat, de moment, aparcat. Això no serà la negociació d'ara, però amb el post-acord sí que emergirà ràpidament com una conversa interna. La conversa més òbvia ara mateix és Rússia i Ucraïna, sent Rússia el país invasor, però alhora el discurs de Rússia és un discurs que fa repensar la seguretat europea. Rússia argumenta que, com que els països, com que l'OTAN s'ha anat ampliant i han instal·lat bases militars i no sé què, doncs les regles de joc s'han trencat. I l'OSCE, l'Organització per la Seguretat i la Cooperació Europea, que era l'institut multilateral encarregat de generar unes condicions de seguretat per tots els 57 membres, no ha aconseguit fer la seva funció. Bé, això suggeriria que hi hauria d'haver una conversa sobre com generem unes condicions perquè tots els 57 països de l'OSCE se sentin segurs en el nostre context. És una altra conversa diferent. O si el que resulta és que Rússia està... Els Estats Units estan forçant una reducció de la capacitat del poder de Rússia per poder-se centrar en tenir la Xina en un món bipolar, les bipolars ja no siguin Rússia-Estats Units, sinó Estats Units-Xina, doncs Rússia lluita davant d'aquesta tendència perquè reivindica el seu paper en l'àmbit global com a potència mundial. Si és aquesta la negociació, si és aquest el conflicte, perdó, la negociació ha de ser Rússia-Estats Units i, en certa manera, Xina. Per tant, fixeu-vos que hem de definir molt clarament de què va el conflicte. I si té diverses capes, hem d'entendre quines són les capes d'aquest conflicte. Perquè si no, després ens podem tornar bojos, uns dient el conflicte va d'això i l'altre dient el conflicte va d'allò. I potser no és que uns tinguin raó i els altres no, sinó que tots tenen raó. En el cas nostre, què diu Madrid? Hi ha un conflicte entre catalans. Poseu-vos d'acord i després parlarem. Què diem aquí? No, aquí hi ha un conflicte entre Catalunya i Espanya. Ens hem de posar d'acord. Qui té raó? Els dos. hi ha diferents capes de conflicte i totes les capes s'han de resoldre probablement en ritmes diferents i en processos diferents. Les terceres parts, i aquí entrem en la matèria que ens agafa de la mediació. Com us deia abans, 80% de les negociacions tenen facilitació. Hi ha negociacions amb facilitació directa. De moment, les imatges que hem vist quan s'han assegut Ucraïna i Rússia, no hi havia mediació. Les feien o a Bielorússia o es feien a Turquia. El president Erdogan seia, donava la benvinguda i s'aixecava i marxava, perquè després negociaven directament. No hi havia ni mediació ni facilitació. Però en la major part dels conflictes sí que n'hi ha. I els actors que fan aquest paper solen ser les Nacions Unides, amb un 60% dels casos, però també pot haver-hi països. Hi ha concretament dos països, Noruega i Suïssa, que han convertit la mediació internacional en part de la seva política exterior. Tenen al Ministeri d'Afers Exteriors una unitat específica de mediació i de construcció de pau. Tenen pressupost, tenen personal especialitzat, tenen vincles amb centres acadèmics al seu país, financen actors de la societat civil no només del seu país, sinó d'altres països en conflicte o altres països internacionals. Jo vaig treballar 10 anys per a una ONG que tenia seu a Londres, treballava a Filipines, Colòmbia i País Basc i em finançava Noruega i Suïssa. És perquè tenen una política, una aposta molt clara per aquesta línia. Són països que tenen un cert poder econòmic, si voleu, però no són una amenaça, no tenen uns interessos geopolítics i, per tant, poden generar confiances. Altres actors poden ser la Unió Africana, la Unió Europea, també, com hem sentit abans, té una unitat especialitzada en mediació. Actors informals, les esglésies, des d'un papa, fins a un imam, fins al Pope Kirill, etc. I cada cop més organitzacions de la societat civil, ONGs, centres acadèmics, etc. Objectiu de les terceres parts per trobar en una negociació política, en una mediació, per tancar un conflicte armat, trobar, identificar, de nou, un terme tècnic, ZOPA, Zone of Possible Agreement. Dins d'aquesta diferenciació de posicions, a sota, les motivacions de fons quines són, podem trobar una Zone of Possible Agreement. I perquè això sigui possible, hem de poder contribuir a un canvi d'actituds, a un canvi de llenguatge, perquè la gent, a les parts, moguin la seva posició, etc. A partir d'aquí, la tasca de tercera part té diferents opcions. I parlem de diferents intensitats. Facilitació no és el mateix que mediació. Mediació no és el mateix que arbitri. La història ens parlava, vèiem el gran mediador internacional que arribava, baixava de l'helicòpter de Nacions Unides i deia, bueno, senyors no sé què, senyors no sé quantos, vinga, va, anem a resoldre això, pam, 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 i ara doneu-vos a mans, fotos, acord de pau i arriba la pau. Això era, fins no fa gaire, la tendència. Això està desapareixent. Cada cop els processos han de ser més apropiats, els actors, la gent que pateix el conflicte han de ser més protagonistes a la seva transformació i l'internacional convoca, facilita, però no intervé en la negociació directament dient hauríeu de fer això, hauríeu de fer això. Una mediació abusiva, intensa, va ser la que va posar fi a la guerra de Bòsnia. Dayton, els Estats Units agafa els serbis i els bosniacs, se l'emporta a una base militar dels Estats Units que es diu Dayton i diu, bueno, senyors, d'aquí a una setmana hem de resoldre aquest tema. Aquí va la proposta, us la mireu i, escolta, canviem dues comes, però la signeu i ja està. Això és l'acord de Dayton. Però l'acord de Dayton no funciona. Va ser un acord imposat i ara hi ha unes tensions complicades perquè no hi havia prou apropiació col·lectiva de la gent que hi era. M'estan fent la senyal que m'he passat en el temps i, per tant, em guardo algunes coses més que podria dir per després per les converses i per no agafar-li més temps al Jordi i a tots vosaltres. Gràcies, Kristian. Això serveix i mirarem de ser el màxim complementaris possible, justament per fer-ho el més interessant possible. Quan ens centrem en mediació internacional, veurem que el que segurament va néixer com a concepció de mediació internacional entre estats s'està transformant a base dels anys a partir de la normativa, però també a través de la pràctica internacional, en la necessitat de facilitar processos de mediació i de conciliació, com parlarem, quan existeixen diferents elements internacionals. I el Centre de Mediació de Catalunya, per exemple, observa i de fet deriva casos amb elements internacionals, bé que siguin de família, bé que siguin de l'àmbit civil, i per tant estem parlant de mediació internacional, efectivament, i la fem aquí a Catalunya, efectivament. Però inicialment aquest tipus de mediació internacional es predicava des dels estats. Faré poquetes referències, però almenys per posar-nos en el marc per poder entendre aquesta dinàmica. Tenim les convencions de l'Haia de 1907. Fa unes setmanes feia referència i torno a fer referència perquè crec que és important tenir-ho en compte. I lligant una mica amb el que deia el Kristian, val la pena conèixer que aquestes convencions de l'Haia de 1907 van ser promocionades i proposades per Rússia. Ho dic per posar també el context en el que ens trobem. Doncs en aquesta convenció de fa més de 100 anys es parla de bons oficis i de mediació, específicament. Després, el vocable i la metodologia de la mediació ha agafat molta més volada, diguem, en el món, sobretot anglosaxó, sobretot a partir de la Segona Guerra Mundial, abans també, però sobretot a partir de la Segona Guerra Mundial, però fixem-nos que aquest terme ja s'utilitzava bàsicament a principis del segle XX i a finals del segle XIX. Vull llegir-vos simplement perquè veiem, diguem, els termes que s'utilitzaven a principis del segle XX i coses que ens fan pensar, o almenys a mi, sobre aquesta dinàmica dels estats. Perdoneu. Quan surt o quan es fa referència al paper del mediador, diu concretament l'article 4. El papel del mediador consiste en reconciliar las pretensiones opuestas y en apaciguar los resentimientos que puedan haber surgido entre los estados en conflicto. Fixeu-vos que es parla de reconciliació, per tant, una paraula que ha anat desapareixent de la terminologia i de la normativa, diguem, internacional. Quan parlem de reconciliació hem de pensar que hi havia una situació prèvia conciliada, que no és el cas en molts dels conflictes. I després, almenys a mi em fa pensar molt que fa tants anys es parlés de ressentiments entre els estats. Una cosa que es predica més aviat de les persones, o, si m'apureu, de comunitats de persones, però ressentiments dels estats. A la Fundació Carta de la Pau, dirigida a l'ONU, fem un programa de cultura de pau universitari juntament amb la Universitat de Barcelona, i un dels aspectes que justament estudiem de forma específica és tot l'aspecte dels ressentiments com un obstacle a la pau. I Kristian feia molt acuradament donava aquests exemples en el que molts conflictes precisament retornen justament perquè no s'ha treballat els ressentiments històrics, col·lectius i individuals de les comunitats. Podem parlar de l'ex-Iugoslàvia, podem parlar d'Irlanda del Nord, podem parlar d'Afganistan, però també podem parlar de Ruanda, podem parlar de la República Democràtica del Congo, podem parlar fins i tot de Colòmbia, un conflicte, diríem, intern, no internacional, al que després també mirarem de fer referència. Saltem després de passar per la Societat de Nacions i de la Segona Guerra Mundial i tenim l'esforç i un, jo diria, dels outputs més positius i creatius després de la tragèdia de la Segona Guerra Mundial, que és l'Organització de les Nacions Unides i la Carta de Nacions Unides. Doncs hi ha el capítol 6 de la Carta i el capítol 7. El capítol 6 és Arreglo Pacífico de Controvèrsies i el capítol 7 és la previsió per part de Nacions Unides de la utilització de la força. Doncs el capítol 6, que se centra en l'Arreglo Pacífico de Controvèrsies, diu en el seu article 33, diu, fixeu-vos també, és un altre llenguatge, però és una altra concepció i molt més àmplia, amb moltes més vies per tenir en compte què s'ha de fer per recanalitzar les situacions de conflictes internacionals, sobretot amb component bèl·lic. Diu, las partes en una controversia cuya continuación sea susceptible de poner en peligro el mantenimiento de la paz y la seguridad internacionales, que es a lo que se dedica básicamente Naciones Unidas, tratarán de buscarle solución, no es obligatorio, tratarán, ante todo, y posa toda una serie de vías y detalla, mediante la negociación, en Cristian ha fet referència, negociación, en aquest cas, bilateral, la investigación. No se'n parla gaire de la investigació, però és una de les vies i un dels canals previs precisament quan sorgeixen diferències que poden derivar en violència entre comunitats. I segueix la mediació, la conciliació, l'arbitratge, l'arreglo judicial, el recurso a organismos o acuerdos regionales u otros medios pacíficos de su elección. Fixeu-vos el ventall que es preveu l'any 45 de poder canalitzar les diferències que poden sorgir entre els estats o també dintre dels estats. Vam tenir una certa insistència a que el títol de la jornada no només fes referència a mediació, sinó que també sorgís el terme conciliació. I si em permeteu, faré un breu parèntesi una mica tècnic, però crec que en aquest cas s'entendrà perquè té referència a algunes de les coses que destacaves, Cristian. En la meva època de supervisió en el Centre de Mediació de Catalunya i també en el Servei Penal Juvenil que tenim aquí a Catalunya, precisament, alguns de les dificultats que teníem, especialment en el Centre Penal Juvenil, és que és conegut com a Centre de Mediació Penal Juvenil. I jo argumentava que, en realitat, estem parlant més d'una conciliació. No m'allargaré, però bàsicament per dos motius. Per què? Perquè les mediadores, sobretot són dones, sou dones, les mediadores del Servei Penal Juvenil tenen dues característiques per llei que fa que sigui una figura diferent que emmarca la dinàmica del procés. I és, en primer lloc, que no es poden desprendre d'autoritat. Les funcionàries i funcionaris públics que intervenen en un determinat conflicte no es poden desprendre de l'autoritat que tenen. En última instància, tenen el poder i la capacitat d'aturar un procés de mediació o, com jo diria en aquest cas, més de conciliació. Però és que després la llei de menors estableix un objectiu concret d'aquest professional. Allò ha de servir per responsabilitzar el menor. Faig aquest salt i explico aquestes dues característiques perquè en l'àmbit internacional trobarem, primer, una dificultat enorme en trobar un actor o actora mediador polifònic o únic. Normalment ja no són únics, sinó ja són polifònics o equips de mediació, bé que representin els estats, bé que representin un organisme internacional, bé que representin un país per designació del país que hagi estat acceptat, que sigui realment imparcial i neutral. I això és una característica pròpia de la mediació. En canvi, amb la conciliació, aquests conceptes no són tan, diríem, tan estrictes. O veiem, en el cas que exposava, que es pot ser imparcial, però en aquest cas les mediadores o les conciliadores i conciliadors no són neutrals perquè no poden ser neutrals i perquè la llei els obliga a no ser neutrals, a tenir determinats objectius. En aquest cas, els tercers que intervenen en mediació, diguem-li com vulguem, jo crec que tècnicament és més correcte parlar de conciliació, en molts dels casos no són neutrals, tenen objectius clars polítics per relació amb una o amb dues parts, normalment amb una part. Veiem, per exemple, en el conflicte d'Israel i Palestina, en aquest cas, doncs, Estats Units ha estat tradicionalment el mediador per excel·lència o s'ha rogat aquest paper. cosa que no ha estat ben rebuda en la majoria dels casos, en aquest cas pel poble palestí. El mateix podríem dir respecte de Rússia i Ucraïna. En aquest moment, la Xina es va proposar com a mediadora. Estaríem parlant segurament de la mateixa característica. Probablement, en dos casos, tant la Xina com els Estats Units podrien desenvolupar tasques conciliadores, però crec, sincerament, que per ser curosos amb el llenguatge, amb la metodologia i amb la dinàmica que es desenvolupa, no hauria de parlar-se de mediació. Us convido, si voleu aprofundir sobre les vies de la mediació i la conciliació, a la pròpia pàgina web de Nacions Unides hi ha un manual que es diu així, Directrices de les Nacions Unides para una mediación eficaz. És un manualet que està en diferents llengües, però també, en aquest cas, en castellà. Hauríem de traduir al català perquè estigués disponible. I això és una cosa que podria fer el Centre de Mediació de Catalunya. Ho dic com a idea. Perquè així els mediadors catalans podem llegir el text en la nostra pròpia llengua. Però aquí veurem determinades principis i dinàmiques de l'àmbit internacional que poden ser molt útils i que està a l'abast i que està en lliure disposició. Per ser complementària amb el que deia en Kristian, depèn de com es plantegi aquest procés conciliador, en quin moment es planteja, si es planteja abans del conflicte bèl·lic, abans de produir-se hostilitats bèl·liques. Això té o hi pot tenir uns components, uns actors, uns objectius, uns continguts. Si això es produeix enmig de el conflicte bèl·lic, hem de veure, i segurament és el primer que fan a efectes d'anàlisi els professionals que intervenen, si està en una fase d'escalada del conflicte, està en una fase plana o està en una fase de desescalada del conflicte. Kristian posava també aquest exemple de la darrera taula de negociació bilateral a Turquia, on segurament estava en una fase d'escalada, però a més es va tenir coneixement d'actes previs que van condicionar la pròpia dinàmica. Després, també, quines generacions intervenen i quines les resolen i en quina s'està pensant. És a dir, qui està negociant, si ha estat prèviament afectat o no ha estat afectat. Fa uns dies posava l'exemple, en aquest cas, que el líder rus, el president rus, té una afectació personal en la dinàmica d'aquest conflicte. No necessàriament en aquest conflicte, però en la dinàmica d'aquest conflicte. Van matar o van morir un germà seu amb un setge a Leningrad, en el moment en què estàvem parlant del setge de Mariúpol, i ahir vèiem les imatges de les persones que sortien de la fàbrica. Per tant, quin abast té? Si aquesta agenda és oberta o és tancada? Quin tempos agafem? Perquè a vegades, de forma complementària amb el que deia el Kristian, a l'hora de discutir sobre els temes en els que es parla, un dels temes claus és fins a on abasta aquest conflicte. Quan va començar aquest conflicte? A Colòmbia era una discussió, a Ruanda era una discussió, a la majoria dels... Per què? Perquè en molts conflictes, evidentment, no comencen de zero tal dia concret, sinó que forma part de la percepció de cada una de les parts en el seu propi relat. I, novament, de forma complementària amb el que deia en Kristian en relació amb els destinataris o els actors d'aquest procés, conciliador o mediador, qui hi participa? Els representants polítics actuals, directes, el que diríem les negociacions directes o la mediació i la conciliació en el que es coneix, diguem, com a track one, els governs vigents i amb el poder, fent participar a d'altres actors polítics que van estar en el poder abans que ells, que ara són oposició o que van estar en el seu moment, o d'altres generacions que van quedar afectades. Fem participar actors no estatals en aquest procediment. En Kristian feia referència, doncs hi ha empreses multinacionals o nacionals que han perdut, hi ha infraestructures, hi ha institucions públiques que han perdut no només persones, no només col·lectius, sinó que també han perdut elements materials. I hi ha aspectes que tenen a veure amb la negociació directa o amb la conciliació, que tenen a veure amb la reparació material respecte dels fets, però també amb la reparació simbòlica. Tots hem vist, doncs, es parla sovint de la Segona Guerra Mundial com a una conseqüència de les condicions del Tractat de Versalles i de l'humiliació alemanya, i com aquesta concatenació de fets ha condicionat o va condicionar, diguem, fets posteriors. I això ho podem predicar de qualsevol conflicte. Els militars, quin paper han de tenir? Paper principal? Hi han de ser? No hi han de ser? La societat civil, víctima. Tenim també un exemple paradigmàtic de les Converses de Pau de l'Havana en relació a Colòmbia. Estem parlant d'un conflicte intern, un conflicte bèl·lic intern, on afecta durant més de 50 anys diverses generacions. Doncs per primera vegada tenen una intervenció decisiva les víctimes i familiars de víctimes, i no només del propi conflicte i vivint i internament, sinó, en Kristian ens explicava feia unes setmanes, la intervenció molt rellevant de l'ICIP precisament en relació a colombianes i colombians que es troben a l'exili i que estan participant a la Comissió de la Veritat que forma part dels acords de pau del que va sorgir després d'aquest conflicte bèl·lic. Acabaré potser fent alguna referència que va més enllà, diguem, de la intervenció, en aquest cas dels estats. Seguint l'exemple de Rússia i Ucraïna, hem vist com el secretari general de Nacions Unides nomenava un mediador internacional que no s'ha sabut encara, perquè treballa amb molta discreció, el desplegament, i esperem que algun dia això ho podrem saber, però sembla ser que està centrat bàsicament en les qüestions humanitàries. I vam veure la visita del secretari general de Nacions Unides ara fa poc a Ucraïna. Doncs hi ha aquestes intervencions dels estats, hi ha aquestes intervencions dels organismes internacionals. Només de forma complementària vull que us quedeu amb el concepte del que és conegut com a multitrack diplomacy o diplomàcia de les múltiples vies. La diplomàcia o la mediació o la conciliació clàssica té a veure amb la via primera, que és la via dels governs o dels països. Doncs, a partir d'aquí, en la multitrack diplomacy, entra el que diríem la segona via, on hi ha una gran varietat, a partir de les aportacions de Louis Diamond i de l'ambaixador McDonald als Estats Units, d'actors no governamentals, actors de la comunicació, actors dels negocis, ciutadans privats, la recerca en l'àmbit de la investigació per la pau i la cultura de pau, també l'estratègia militar, els militars, l'activisme, els actors religiosos. Ha posat alguns exemples en Kristian als que faig referència. Acabo simplement amb un exemple que vam fer fa uns anys aquí a Catalunya i que tenia a veure, en aquest cas, amb el conflicte de Ruanda, el que van anomenar el diàleg intraruandès. En aquest cas, val la pena recordar que a Ruanda es coneix bàsicament en clau conflictiva en el que va succeir un genocidi. un genocidi de l'any 94. I, a més, la versió oficial parla del genocidi entre el mes d'abril i el mes de juliol de l'any 94. Aquesta és la versió oficial. Bé, sovint s'amaga, precisament, ho dic per posar-ho amb molta rellevància, que un any abans d'aquest genocidi que va tenir l'any 94, va tenir un acord de pau, va tenir lloc un acord de pau que es deia l'Acord de Pau d'Arusha, l'agost de l'any 93. Aquest acord de pau era un acord de pau que tancava o mirava de tancar una guerra que havia començat 3 anys abans, concretament l'1 d'octubre de l'any 90. Ja no es parla d'això. No es parla ni de l'inici de la guerra ni es parla de l'acord de pau. Fa pensar una mica que aquest acord de pau que va ser mediat per les Nacions Unides i amb actors internacionals dels estats, Estats Units, Bèlgica i alguns països, en menys d'un any després de l'acord de pau es desplega el pitjor genocidi en un territori quasi coetani al que va succeir a l'ex-Iugoslàvia a partir de l'any 93. Pràcticament els mateixos anys, amb el mateix secretari general de Nacions Unides, secretari general Boutros Ghali, qui diu, a partir de l'experiència, la pau és suficientment important per deixar-la únicament en mans dels estats. I ho diu en coneixement de causa per com el van manipular, com van jugar els estats i també, en aquest cas, Nacions Unides en relació amb un procés que va ser mediat o conciliat, depèn de com ho vulguem, i amb un acord de pau concret. Doncs, a partir d'aquí, ni la guerra va començar el 94 ni va acabar l'any 94. Però fruit d'aquest acord de pau, precisament, va ser... és, jo diria, dels exemples paradigmàtics de quan un procés de pau no està ben trebat i no està ben resolt i no està ben... I això passa amb les famílies, passa en l'àmbit comunitari, etc. Això acaba desembocant en una violència i a vegades una violència encara major. Un dels grans reptes que es té a nivell internacional en relació amb això és precisament el que podíem dir que és la mediació representativa. La mediació representativa, és a dir, allò que acorden les parts en una taula en representació dels seus propis pobles, hi ha el repte que puguin traslladar aquests acords a les parts a les que representen, perquè ells no s'han assentat a la taula, no han experimentat la dificultat de posar-se a un acord, de fer determinades sessions. En aquest cas, i amb això acabo, aquí vam dur a terme entre l'any 2004 i l'any 2011 aquest procés de diàleg intraruandès entre hutus, tutsis i tuas, membres representants d'aquestes 3 comunitats ètniques, amb un terreny neutral, que per ells, en aquest cas, Catalunya ho era. Després es van realitzar accions a Bèlgica, a França, als Estats Units, a la República Democràtica del Congo, però bàsicament amb terrenys neutrals. I quin era l'objecte, en aquest cas, va ser un procés de diàleg, no en parlem de mediació, sinó un procés de diàleg on es va parlar sobre les arrels profundes del conflicte, precisament veient que s'havien repetit diferents accions violentes d'una comunitat respecte de l'altra i de l'altra respecte de l'una a partir de diferents dècades i, sobretot, intentar travar, acordar, consensuar quins havien de ser les passes futures per una Ruanda democràtica on les 3 comunitats poguessin viure amb harmonia. Segurament molt semblant, per fer-nos també el salt a la nostra realitat, el que succeïa aquí a principis dels anys 70 amb l'Assemblea de Catalunya, per fer-nos una idea. L'esforç de la comunitat política, en aquest cas, diversa, amb diverses manifestacions polítiques, diversos partits, però diversos actors de la societat civil que d'alguna manera intenten travar el que seria una nova realitat democràtica on tothom es pogués sentir mínimament reconegut, mirant cap endavant amb la dificultat del que fem respecte dels crims que s'han produït en el passat, que representen sempre un tràmit molt complicat per les persones que intervenen com a tercers facilitadors. Bé, hem posat una mica aquests diferents elements. Ara potser intercanviem una mica entre els dos i obrim... Sí, o potser jo crec que ens queda mitja horeta i jo diria que obrim al públic i així hi ha més opcions de participació. No sé, Joan, com voleu organitzar-ho entre els que estan a la sala i els que estan de forma virtual. De moment el que farem primer és la sala. I un cop la sala ja us hagi omplert de preguntes interessants, passarem a les preguntes que estan enviant pel xat, d'acord? Algú vol fer alguna pregunta? Espera, que donen el micròfon. Fem unes quantes, si us sembla. Sí, fem seguides. Sí, fem seguides. Tenim bastantes per allà. Bueno, bona tarda. Primer de tot, moltes gràcies, molt interessant. Jo volia preguntar, bueno, suposo que el tema que està ara amb tots és el tema d'Ucraïna, tant el Jordi com el Kristian, bueno, n'heu parlat. A mi el tema que em sorgeix és, suposo que això acabarà amb una mediació, o una conciliació, esperem que sigui així. Com conciliar, ja que parlem d'això, la urgència? O sigui, quan s'asseuen a la taula enmig d'un conflicte, hi ha una urgència, una prioritat que és acabar el conflicte. Però això no vol dir que estiguis sentant les bases per una convivència posterior. Com es manega això? Bé, jo em disculparé que no em podré quedar fins al final, però deixant una pregunta, que és poder al fin... No, és només... Entenc que ho trobeu, és a dir, i que deu ser complexa, però com a centre de mediació també, i per tant com a Departament de Justícia, doncs els objectius que tenim és, i perquè ens ho demanen totes les persones que són mediadores i que ja entenen, però intentar introduir el que és la cultura de la resolució de conflictes, de la mediació, en l'àmbit social com més ampli millor, començant especialment en l'àmbit educatiu. Clar, en espais com ara el conflicte que es referia la senyora que ha preguntat, que davant d'una guerra, però poder abans per evitar-la o per resoldre-la abans, entenc que, no sé si, és a dir, entenc que és important que aquesta cultura s'estengui a la població, poder generar també més facilitats d'aquesta cultura per arribar a acords, perquè en casos com el d'Ucraïna la sensació que hi ha, o el que tu deies abans de Ruanda, és que el que s'ha après culturalment és que l'enfrontament és la manera de resoldre les coses, no? I no sé això com es pot anar fent o com es pot treballar en una societat com la que estem actualment, on també justament necessitem resoldre conflictes, on sembla que està acostumat sempre a guanyar un, no? I com es pot fer això també contextualitzat al nostre país. Ara s'anima. Ara s'anima això. Caram. Bé, aquest dia veia en un YouTube que en el Donbass hi ha, sota el Donbass, que no està explotat, 500.000 tonelades de liti. El qual no se'n parla, però pot haver-hi un motiu de fons, anem a dir, d'interessos geoestratègics que sigui rellevant per la solució del cas. I la segona és dir fins a quin punt penseu que pot haver-hi un element identitari en aquest conflicte, és a dir, qui és rus i qui és ucranià i com això s'aborda. Bona tarda, gràcies Jordi, gràcies Kristian. A mi el que em preocupa, ho entenc, és a dir, quan es diu que un guanya, l'altre perd, a mi em preocupa és l'empat. Perquè, esclar, què vol dir un empat davant d'una situació, d'una agressió en la qual hi ha una part que s'ha apoderat d'un territori? Aquest empat com es aconsegueix? Això per una banda. I la segona banda és què passa d'aquí 50 anys tota la gent que realment ha perdut les seves famílies, quines serien les mesures preventives o les conseqüències d'una dificultat de correlació una altra vegada, de recuperar la concòrdia entre les comunitats que avui estan lluitant. Doncs... Hi ha una última pregunta i recollir d'aquestes, no? Sí, perquè si no... I amb això tenim per un cap de setmana, per això. Sí, jo el que volia dir era que també s'ha de tenir en compte, em sembla que el Kristian ho ha dit, no? Què passa després? No es poden sentir traicionades les persones, depèn de quins han sigut els acords. I jo volia fer esment especialment, jo crec que va haver-hi una resolució, per mi va ser exemplar, que va ser la Comissió de la Veritat i la Reconciliació de Sud-Àfrica, que penso que va arribar molt lluny i que realment hi havia situacions, però molt complexes i molt dures, no? I el que potser hauríem de pensar és quines expectatives hi ha quan s'arriben a aquests acords, a aquestes conciliacions, que hauríem de ser prou pedagògics per dir que tampoc són absolutes, no? I d'aquesta manera és una certa memòria històrica, per dir alguna cosa que ja coneixem molt, de que hi ha coses que van sorgint, no? Van apareixent, perquè si pensem en Sud-àfrica el que està passant ara, doncs va apareixent, no? I aleshores... que hauríem de ser no maximalistes, de voler que realment siguem capaços de dialogar, de viure una mica millor, però que això no és mai totalment absolut, perquè l'absolut jo penso que no existeix. Doncs què? Doncs mireu, com que tenim poc temps, moltes preguntes i crec que és interessant també que en sentim alguna de les del públic virtual, jo faré respostes telegràfiques i si poden ser una mica provocatives millor perquè així poden ser més interessants. Aturar la guerra i construir la pau. Fixeu-vos, la negociació és potser la menys dolenta de les opcions que hi ha i alhora, en cas de conflictes armats, tendeix a ser una solució profundament antidemocràtica. Per què? Perquè un nombre reduït de persones, bàsicament homes, legitimats per estar a la taula de negociació perquè porten armes i poden matar. És a dir, tu tens bones idees i no sé què, però no mates, no et conviden a la taula de negociació. Prenen decisions a porta tancada que afecten el conjunt de la població. A veure, masclista, elitista, secret, més antidemocràtic que això no pot ser. I premia l'ús de la violència. Això ha estat un problema estructural de les negociacions i molts dels problemes que hi ha hagut és que s'arriba a acords i després la gent no hi està d'acord. Un cas concret és Israel-Palestina. Van fer unes negociacions a Oslo i quan després de molts esforços de Noruega com a país facilitador i d'Israel i Palestina, concessions mútues, no sé què, tornen a casa i diuen, hem arribat a un acord. La gent, com? No sabíem ni que estàveu negociant. I quin és aquest acord? Això. No, no te'l compro. No te'l compro ni als palestins ni als israelins. Pam, se'n van a la merda l'acord. Per tant, aquí hi ha un problema. Cada cop més la tendència és que reduir la gent de la taula de negociació específicament per acabar la guerra. Què han de fer els que tenen les armes? Crear les condicions perquè s'acabi la guerra. Però qui construeix pau? Què vol dir construir pau? Aturar la guerra és la pau negativa. Ens deixem de matar. La pau positiva és tractar els problemes estructurals del conflicte. I això no pot ser una cosa que facin uns pocs homes a porta tancada que porten armes, sinó que ha de ser un procés el més participatiu i democràtic possible. La construcció de pau com a ciència, si voleu, i com a pràctica és encara molt jove. Comparat amb els mil·lennis que tenim d'experiència de fer la guerra, Nacions Unides té 77 anys d'existència. Són 4 dies. La investigació per la pau com a tal, com a ciència, té 5 dècades. La idea de la participació ciutadana en la construcció de pau té 30 anys. Encara estem una mica a les beceroles i això fa una cosa molt interessant, que tots els processos de pau primer miren enrere com ho van fer abans i n'aprenen, però després alhora, quan ho apliquen al seu propi cas, fan innovacions i es converteixen en referents. Colòmbia ha pres moltíssim de Sud-àfrica, d'Irlanda del Nord, de molts altres llocs, però alhora ha fet tantes innovacions, en l'àmbit de la justícia sobretot, que futures processos de pau n'aprendran molt de Colòmbia. Tots els processos aprenen dels anteriors i aporten amb els que segueixen. La cultura de pau, efectivament, però aquí vull fer una reflexió autocrítica cap al nostre cas. Nosaltres tendim a ser una societat molt autocomplaent. Som molt solidaris. Ens vam manifestar contra la guerra d'Iraq desenes de milers de persones. Tenim un Institut Català Internacional de Pau. Imagina't la solidaritat que tenim a Catalunya. Però perquè els conflictes d'alta intensitat els hem viscut lluny. I quan hem viscut un conflicte de molt alta intensitat, com ha estat el procés, malgrat que per sort no ha arribat a la violència, no ens n'hem acabat de sortir, ni a nivell institucional, ni a nivell social, cultural, de gestionar-lo sense fer-nos mal. Ha estat un procés sense violència, però una part de la societat... No, totes dues... Independentment si ets independentista o no ets independentista, una enquesta que vam fer l'any passat sobre convivència a Catalunya, hi ha una percepció comuna de que la societat s'havia sentit agredida per les institucions. Uns per les institucions catalanes i uns altres per les institucions espanyoles. Però també hi havia un cert ressentiment i ferides obertes amb la societat en conjunt. Per tant, aquí, quan ens hem trobat a la situació real de gestionar un conflicte de manera constructiva, fins a la data no ens hem acabat de sortir. És més, han aflorat altres dimensions del conflicte. Hi ha un conflicte intraindependentista, hi ha un conflicte intracatalà, hi ha un conflicte català-espanyol i hi ha un conflicte sobre què entenem per sobiranies en el segle XXI en el marc de la Unió Europea. Hi ha com a mínim 4 nivells de conflicte. Següent tema, geopolítica, liti, no només el liti, és a dir, què ocupa Rússia en aquests moments? La franja sud, Mariúpol perquè era important, perquè el port d'exportació, intentaran agafar Odessa perquè és el port d'exportació i perquè Ucraïna, que és un dels principals productors de cereals del món, si es queda sense ports d'exportació, doncs això queda en mans dels russos. I per tant, probablement, una victòria, entre cometes, per ells ara mateix seria aïllar Ucraïna d'accés al mar. I això no només afebleix Ucraïna, sinó que Rússia, que té molt pocs accessos al mar, i per això Crimea era tan important, perquè sense Crimea, sense Ucraïna, l'accés del mar de Rússia és bàsicament Kaliningrad, el mar Bàltic, el Pol Nord i la frontera amb Estats Units. No té accés al mar i, per tant, per això estan estratègics geopolíticament per ells. El risc de l'empat és gran perquè es pot enquistar el tema i no sortir-se'n ni avançant ni enrere. Fixeu-vos que formalment Corea del Nord i Corea del Sud encara estan en guerra. No han signat la pau. Estan formalment, tècnicament, estan en guerra. I, per tant, el risc d'un empat permanent és evident. I, en certa manera, per Rússia, probablement fins i tot atractiu. Perquè ja li convé tenir inestabilitat al seu voltant. Una certa inestabilitat controlada. Perquè això li dona més marge de maniobra que si tot va rodat, perquè si tot va rodat probablement hi ha una mena d'encaix d'Ucraïna amb la Unió Europea, on la immensa majoria se sentirà més còmoda, que genera més incomoditat a Rússia. I finalment, en relació a les comissions de la veritat, també una reflexió crítica amb l'eurocentrisme. Quines són les comissions? Tu has esmentat Sud-àfrica. Sud-àfrica va ser una comissió de veritat que va marcar una línia que després ha impactat moltes altres, totes les que han seguit. I després hi ha hagut desenvolupaments interessants, com la participació ciutadana a Ruanda, que podria comentar el Jordi. La darrera que sentarà doctrina és la de Colòmbia, perquè en un context amb més de 9 milions de víctimes oficialment reconegudes per l'Estat, 9 milions de víctimes reconegudes per l'Estat, com fas justícia? Amb 9 milions de víctimes reconeguts per l'Estat, 220.000 persones assassinades i 300.000 persones desaparegudes. Com fas justícia amb això? Com impedeixes la impunitat? Has de fer la quadratura del cercle i d'una forma que ara no entendrem i que val la pena analitzar amb molt detall, se n'han sortit i encara és un país que pateix violència i pateix conflicte i tenen una comissió de veritat que el 28 de juny d'enguany, d'aquí un mes i 2 setmanes, presentaran un informe final sobre la veritat quan encara tots els responsables de la violència són vius i a vegades políticament actius i s'han atrevit a fer una comissió de veritat. I aquí per què no ens atrevim a fer una comissió de veritat? Perquè ens fa por aixecar, o això és el discurs oficial o institucional, doncs generar mala maror i aixecar coses que fa més de 70 anys que han passat. Sud-àfrica va fer una comissió de veritat, Colòmbia ha fet una comissió de veritat, Irlanda del Nord no té comissió de la veritat, perquè no es posen d'acord amb confiar en un tercer que tingui el poder de dictaminar qui va fer què i què estava bé i què no estava bé. No es posen d'acord. Irlanda del Nord, dins la Unió Europea, un trosset de petitet, un país de 3 milions de persones, un país, un territori. I, òbviament, el cas espanyol ja el coneixem prou bé. Com ja ha sigut molt esquemàtic, miraré de ser-ho encara més. Això que posaves de manifest de la urgència és una de les dificultats més grans, i així lligo també les dues preguntes de Maria i Josep. Per una banda, és d'aturar la guerra, s'estan produint atacs en present, avui, mentre estàs assentat a la taula. Pot haver-hi alguna de les parts que utilitzi precisament la negociació precisament per continuar l'avançada militar, el control del territori, i per tant la dificultat quan és una negociació bilateral és enorme perquè no saps fins a quin punt aquesta negociació és de bona fe. I, per tant, els acords, fins i tot provisionals, els que pots agafar, són utilitzats precisament amb estratègia i motius militars, inclús el millor aconsellat militarment, i alhora hi ha tots els elements identitaris, de control de territori, geoestratègics, polítics, econòmics, que estan a sobre de la taula i que pesen com un elefant, i que estan simultàniament allà sobre de la taula i que criden, jo diria que potser no amb tanta urgència, però sí amb pes polític. Per això és tan rellevant com es fa aquesta agenda, de què es parla, de què s'acorda i, sobretot, en aquest cas, els mecanismes de garantia i els mecanismes de seguiment, que és, jo diria, una de les assignatures pendents que tenen tots aquests processos de conciliació o mediació internacional que, igual, i en aquest cas fan una mica de mirall amb el que succeeix a les Nacions Unides, l'Organització de les Nacions Unides no té la capacitat ni conceptual, ni orgànica, ni estructural, etcètera, per entendre'ns, fer complir determinades coses que consideren que són fonamentals per la pau i la seguretat internacionals. Director General, dèieu el tema com extendre, no? Com extendre la mediació. Jo diria dues coses, no? També telegràficament. Primera, que ja és un pas posar-hi el nom a la Direcció General, que això vagi associat a un augment de recursos materials i humans per invertir en pau. Perquè l'altre dia ho vaig fer en aquesta mateixa taula i avui no ho explicaré, però l'enorme desproporció que es produeix a nivell local, a nivell de país, a nivell nacional, però a nivell internacional, entre la inversió de recursos violents, ja no diguem armament, etcètera, amb la inversió per la pau. En Kristian parlava que hi ha determinats estats que inverteixen en pau. I nosaltres tenim l'Institut Català Internacional per la Pau, és una inversió del pressupost que tingui, que no tenen altres comunitats autònomes, no tenen altres països. Però en l'àmbit de la mediació hem de fer una cosa semblant. Tenim el Centre de Mediació de Catalunya, però crec jo que hem de dedicar-hi més recursos materials i humans en aquest aspecte. I l'altre, potser en la línia provocativa que deia en Kristian, i no ho dic únicament en relació a Catalunya, ho dic en relació a Espanya, i ho dic en relació als estats en general i a les institucions públiques en general. I és que els primers que han de fer d'exemple són les institucions públiques. Clar, hi poso un exemple perquè m'entengueu ràpidament. Enmig del procés, quan hi havia el conflicte que estava en fase d'escalada, estem parlant de l'any 2017, en el Dia Europeu de la Mediació, el ministre de Justícia espanyol ens combinava a tots els espanyols a resoldre els conflictes a través de la mediació. I en aquell moment el govern català no havia demanat, també val a dir-ho, el govern català no havia demanat una mediació ni nacional ni internacional, tant de bo l'hagués demanat, però tots sabem quina hagués estat la resposta. Per tant, hagués sigut molt il·lustratiu de dir, ara tenim un pas endavant. El govern espanyol i el govern català hi ha una cosa en la que coincideixen en l'anàlisi, és que tenim un conflicte polític. Això no passava a l'anterior govern. Ara convenim que existeix un conflicte polític. Bé, doncs, si convenim que existeix un conflicte polític, què fem amb aquest conflicte polític? Fem només una mesa de diàleg, que aparentment no té absolutament cap tipus de contingut, ni de seguiment, ni d'aprofundiment, ni a nivell de presidents, ni vicepresidents, ni molt menys d'altres quadres. Per tant, predicar amb l'exemple seria molt útil per la ciutadania, per comprendre que quan ens trobem davant d'una situació conflictiva tenim aquestes vies practicables i qui té el poder per fer-ho es mostra preparat per seure en una taula i negociar. I en aquest cas, segurament, en aquest conflicte, probablement té tot el sentit parlar de mediació internacional o de conciliació internacional. Toni, el tema de l'empat i victòria. Jo crec que és tan complicat el tema de l'empat com el tema de la victòria. I jo diria que a casa nostra també és un exemple. Aquí va haver-hi victòria. Després de la nostra Guerra Civil va haver-hi una victòria contundent, ràpida. Bé, encara hi som, en molts aspectes. El procés català pot ser una derivada, però hi ha molts altres aspectes on intervé no només la primera generació que ho va viure, sinó segona, tercera i fins i tot quarta generació. L'altre dia vam fer a Olesa de Montserrat una audiència memorial sobre la Guerra Civil i la dictadura franquista. En aquest poble no va haver-hi cap persona ni de la segona ni de la tercera generació que estigués disposada a parlar. És la primera vegada que ens passa. Hem fet altres audiències memorials. Van intervenir tots besnets, quarta generació, amb unes prevencions impressionants davant dels seus besnets, dient, vols dir, la iaia et diria que no hi anessis, que no parlessis. Després d'escoltar i d'escoltar de tot el que hi va haver, els pares van dir, m'alegro d'haver vingut, m'alegro d'haver escoltat el que hem escoltat i, diguem, la reparació del teixit social que s'ha produït, diguem, en aquest cas a Olesa, que no ha transcendit enlloc més del país, per dir-ho d'alguna forma. Però en aquest cas veiem quins esforços, i en aquest cas també ha avançat el que es coneix com a justícia transicional, els diferents camins que hem anat creant, no només les comissions de la veritat, també hi ha institucions memorials, hi ha reconciliacions comunitàries, hi ha audiències memorials, hi ha diferents vies que hem anat generant precisament perquè es produeixi ja no aquesta pau negativa de d'aturar la guerra, sinó un cop això, diguem, d'alguna forma s'ha aturat, en la forma d'empat o en la forma de victòria, ens permeti avançar en una convivència que vagi més enllà de la tolerància entre comunitats. I potser una última referència per no allargar-me amb el tema de la Comissió de la Veritat de Sud-Àfrica. La Comissió de la Veritat de Sud-Àfrica tenia sentit en el moment en què es va fer i va produir els efectes reparadors, catàrtics que va produir en la societat de Sud-àfrica. Molts experts diuen que avui no seria possible en el mateix país i diem que en una situació conflictiva molt menor de la que es trobaven quan es va produir la Comissió de la Veritat. Per tant, això també ens fa pensar primer en l'oportunitat i el ser agosarats amb les vies que podem practicar davant de les situacions conflictives, fins i tot violentes, al més alt nivell, que vol dir que a vegades davant de propostes la resposta immediata és això és impossible, això no ho podem fer, això no servia de res, etcètera. I per tant, jo diria que aquí val la pena ser agosarats, endur a terme les iniciatives internacionals, locals, comunitàries, que faci falta per generar les condicions, diguem, de convivència i després continuar sent creatius en aquest aspecte. Perquè aquí sou molts experts en l'àmbit de resolució de conflictes que podríeu explicar el mateix que dic jo, no? I que segur que ho hem explicat moltes vegades d'aquesta forma. Cada conflicte, i sobretot cada conflicte bèl·lic, té dinàmiques segurament en algun cas analògiques i anàlogues en moltes altres situacions, però en té algunes de molt particulars que s'han de, diguem, s'ha de fer el vestit a mida. I fer el vestit a mida representa, novament, molta inversió material i immaterial en recursos humans, en recursos materials, que permeti desenvolupar això, que permeti la vinculació de molts actors que vagin més enllà d'aquesta aproximació poc democràtica dels interlocutors homes estrictes que es produeixen en les negociacions. Veig que en Joan ens talla, per tant... I una pregunta que et vull fer, Joan, que falten 3 minuts per 2 quarts. Què fem? Què fem? Molt breu, una cosa molt breu, és a les preguntes de... Ara està en vermell, ara se sent. Bé, les preguntes de les persones que estan fent en streaming, doncs la majoria han quedat respostes amb tot el que hem fet aquí, per tant, no hi hauria cap pregunta, queden resumides, hi ha alguna així. I ara la directora, sí, queda resumit, la directora, l'Elisabet Saltó, farà les paraules de cloenda. Deixa'm per això, per fer una frase o per tancar, no sé si Jordi tu també vols un tancar. No, bueno, una reflexió que potser ens emplaça aquí i directament també al Departament de Justícia. Quan parlem de pau tendim a pensar, això, Ucraïna, o països en guerra. Però si la pau no és només deixar de matar-nos, sinó la pau també és acabar amb les causes estructurals, per tant, la injustícia, i culturals, masclisme, racisme, etc. Què entenem per construcció? Estem en pau a Catalunya? Catalunya és un país en pau? Si sí, per què? Quins indicadors ens permeten dir que estem en pau? I si no... Per què no? I què entenem a Catalunya per construcció de pau? I a Catalunya, construcció de pau pot tenir dues vessants. Des de Catalunya fem esforços des de moltes àmbits socials i institucionals per contribuir a la pau global, però també tenim l'opció de fer més per contribuir a la pau a Catalunya. Com que això és una pregunta oberta, anuncio simplement que des d'alguns sectors ens estem plantejant l'opció de, inspirats en el Congrés de Cultura Catalana del 75 al 77, dotar-nos de 2 anys de reflexió entre actors socials, institucionals, acadèmics, culturals, privats, etc., sobre què entenem per dotar-nos d'una política nacional de construcció de pau que tingui la vessant internacional, com podem ser més actius i més eficients i tenir més impacte a nivell internacional, com podem contribuir a construir una societat més justa i més cohesionada també a casa nostra, qui ha de fer aquests papers. Bé, una invitació, que això és una cosa que estem començant a pensar, i el Departament de Justícia concretament, que també està representat al Consell Català de Foment de la Pau, doncs que pensem, estem en un procés de repensar aquest Consell que no acaba de funcionar i que en el procés de vestir-nos d'una política nacional de pau identifiquem cadascú, igual que fem amb l'Agenda 2030, doncs també des dels diferents departaments del govern, doncs quin és el nostre encaix, el nostre paper, la nostra responsabilitat concreta en la construcció de pau i que tinguem aquests espais d'intercanvi i de coneixement i enfortiment mutu. Gràcies. Potser 20 segons, si em deixeu, perquè com és tan provocatiu el que diu i a més crec que té tot el sentit, només per continuar amb la reflexió. 20 segons, en la iniciativa que hem dut a terme de diàleg sobre la situació social i política a Catalunya, el que li hem dit EP Catalunya a Espanya, hem convidat des de fa 2 anys a representants de tots els grups polítics del Parlament de Catalunya, representants de les organitzacions socials que van ser actives durant el procés i a molts altres actors, ciutadans i ciutadanes. Us podeu creure que no hem rebut ni una sola resposta de cap dels polítics ni cap dels representants d'aquestes organitzacions per dialogar de qualitat amb el que ens està succeint? Simplement continua, per tant, amb la pregunta i l'interrogant que ens convida al compromís individual i col·lectiu en favor d'un diàleg de qualitat i d'una construcció de pau de qualitat en les nostres societats més properes, igual que les llunyanes. Bueno, moltíssimes gràcies. Bueno, jo volia dir quatre coses, perquè penso que heu dit tot el que s'havia de dir i això donaria per molt més. Com ens estan dient la majoria d'assistents, no sé si heu vist el xat, però estan dient de repetir-ho, o sigui que us emplaço, venen no massa endavant, però sí de tornar-ne a parlar o inclús parlar d'altres conflictes com el que estem tenint aquí a Catalunya. Bé, us volia felicitar. Penso que ens heu posat llum a tots aquests que no coneixem tant el que és el conflicte internacional, conflictes bèl·lics, i quin és el paper de la mediació o conciliació internacional. Ha estat un aprenentatge, per tant, per nosaltres, per tots els que estem aquí i tots els que estan assistent per via telemàtica. Res, dues idees. Molt a favor de la diferenciació entre mediació i conciliació. Penso que és molt important i que, a més, les dues són vies, mètodes alternatius de conflictes i que en un moment o en altre poden ser més o menys òptims. Per tant, és important saber quan utilitzar una o altra metodologia. És important també la referència que fèieu als facilitadors. Intervenen amb la seva discreció, amb la seva confidencialitat, amb la seva prudència, com són els estats defensors de la pau, com abans citaves, Kristian, Noruega, Suïssa, o com són les ONGs o institucions ja reconegudes com l'ONU i la Creu Roja. També m'ha agradat el tema, la referència a la mediació representativa, que a vegades també és la gran desconeguda, i quin paper té en tota la solució de conflictes a nivell internacional. Frases a destacar, que penso que almenys ens indueixen a reflexió. La negociació tendeix a ser una via de solució de conflictes profundament antidemocràtica. Per masclista, elitista, porta tancada. Realment, a mi això em farà reflexionar moltíssim, però sí que a vegades és l'única solució per resoldre un empat. Que jo, en aquest moment, sí que et diria que l'empat hi perdem tots. Per mi és una pèrdua l'empat, perquè hi perden tots. És una reflexió també. Aturar la guerra i construir la pau. Som molt joves construint la pau. També m'agrada molt aquesta frase, no? I és veritat que és un tema de treballar-ho molt, de fer molta pedagogia i, com abans parlàveu, la cultura de la pau en l'àmbit educatiu, com abans defensava la consellera de construir una Catalunya mediadora. Tenim molts reptes per endavant. Respecte al conflicte a Rússia i Ucraïna, el risc que aquest empat persisteixi i s'enquisti és un gran risc i, com deia abans, en el qual les dues parts perden. És important el que també comentaves abans, Jordi, que s'ha de tenir en compte que, sobretot tenint en compte aquest conflicte de Rússia i Ucraïna, que treballar-ho per solucionar el conflicte, però sobretot tenir en compte els mecanismes de garantia i els mecanismes de seguiment, que moltes vegades no es preveuen i són tan necessaris. I en quant a la societat catalana, sí que també he pres nota, no hem sabut gestionar el conflicte quan l'hem tingut a casa. Una societat complaent, autocomplaent, quan l'hem tingut lluny, quan el tenim a dins de casa, no el sabem gestionar. Aquí és tan important la pedagogia, és tan important aquest coneixement i aquesta difusió de la cultura de la pau. I també, referint-nos també a Catalunya, el paper de les institucions, que és molt important també. Per tant, entre tots, anem a veure si ho treballem. Bé, dir-vos que jo he estat encantada de participar en aquest acte, com suposo la majoria de vosaltres, o tots, totes. Ha estat, penso, un petit pas per la difusió de la pau, la difusió de la cultura de la pau i del diàleg. I, si em permeteu, afegir que jo almenys no l'he sentit, però penso que sí, que segur que vosaltres ho teniu també molt interioritzat, que és el concepte del perdó. Tota cultura de pau i de diàleg comporta també un perdó. Ens hem de perdonar aquest ressentiment que abans parlàveu. Sense el perdó no és possible avançar en el diàleg i construir en positiu. Moltíssimes gràcies a tots els assistents i les assistents, perquè sou els que feu créixer i els que feu fomentar aquest diàleg, i també al CEFGE, per suposat, perquè ens ha ajudat a facilitar tot aquest espai i aquest acte, en el fons, i a tot l'equip del centre, que realment sense ells això no seria possible. Joan, Pilar, tots vosaltres. Moltes gràcies i res, fins ben aviat, espero.